El València Club de Futbol té el seu propi You'll Never Walk Alone i no l'aprofitem. Minuts abans de començar el partit, a l'estadi de Mestalla, l'equip blanquinegre sempre endolla l'himne regional. Evidentment, l'emoció del cant de tots els valencians és palpable. Però clar, amb l'himne regional no existeix esta referència futbolística i l'himne és de tots els valencians i valencianes, no és només del València Club de Futbol. Amb motiu del centenari del València Club de Futbol van sorgir moltíssimes cançons en homenatge a l'entitat. Així mateix, el grup valencià Tardor no va traure només una cançó, sinó va traure un himne. És això el que ens fa grans. Sense caure amb tòpics, amb un estil senzill, l'himne de Tardor apel·la a un sentiment valencianista des d'un punt de vista familiar. Els grans de la família contesten la gran pregunta als més menuts. Per què som del València Club de Futbol? Que quede clar, no estic en contra de l'himne regional. Ara bé, en moments de flaquesa institucional i esportiva, a conseqüència de tindre uns dirigents ineptes, és moment de vacunar-nos amb l'himne valencià i valencianista de Tardor, que ens recorda per què estem ací, de pares i mares a fills i filles. I a tu, t'agradaria que l'himne de Tardor sonarà per tota Mestalla? Vos llegisc.